Mentre els nostres protagonistes acompanyaven Pepe Tono en les seues peripècies i no podien sinó acceptar la seva hospitalitat, Isabel de les Danses havia aprofitat el matí de valent. De la plana del Montgó fins a Voramar, cada persona que coneixia els passos de les danses fou avisada. Ho feu discretament, ni el retor, ni l'alcalde, ni el president de la cooperativa no van tindre temps de saber-se'n. Faltava, però, encara la qüestió dels músics. I així arribà el ple de sol del dia de la festa major, i ningú al poble de Xàbia hauria apostat un xavo a que aquella nit hi hauria festa de cada classe. Acostant-se a l'ermita de Sant Joan a primera hora de la vesprada, tal i com havien convingut Joana i Tolo, van veure un grup nombrós de gent congregat a la porta, buscant ombra i refugi del sol de juny entre els escassos arbres de la porta del cementeri. D'entre ells, un grup menut que no passava de 4 persones corresponia a pobladors del Portitxol. Clarament apartats de la resta, que semblaven haver vingut a llom de mules amb vestit de faena i carregant els seus tabals. La resta, un grup més nombrós, al voltant d'una dotzena, van identificar-los com els ballaors que Isabel devia haver congregat. Hi havia de diferents edats. La majoria d'edats compreses entre la de Tolo i la de Joana, amb qui no havien coincidit excessivament, és a dir, entre la vintena i la trentena d'anys. Fet i fet, comptàvem amb 3 mules, un carro ple de vidrella arrossegat per un macho i uns quants ballaors, però seguien faltant los músics. Amb tan trista comitiva, poca festa hem de fer. Com deia el savi, el moviment es demostra caminant. De moment improvisar no ens ha anat malament. Tinc la intuïció que estem en un dia de sort i algú més se'ns unirà. I encara així, per descreguts que siguem els dos, deixem-li marge al sant per fer algun miracle. Joana, la gent vol ballar-la a dansar, que no la tocareu. Sí, així se'ns farà més curt. La donsaina avisa i també el tabal, i a ballar les danses tot el món se'n va. Parram, plam, pataplam, parram, plam, pataplam. Repiquen postisses, redoblant tabals, toquen les donsaines, no poden parar. Parram, plam, pataplam, parram, plam, pataplam. Baixen les parelles, carrer nou avall, ballen les passades, passen repicant. Vinga, aneu fent quadres i començarem a ballar.